Sant Mateu tindrà residència d'avis i centre de dia, ho ha anunciat en roda de premsa la vicepresidenta del Govern valencià i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. D'aquesta manera, la comarca del Baix Maestrat amplia l'oferta de serveis en l'àmbit de benestar social. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimecres 24 d'octubre. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El parador de turisme de Morella està més a prop. L'Ajuntament ha rebut el projecte arqueològic que permetrà realitzar els primers treballs i que l'obra pugui sortir a licitació durant aquest any. L'Agència Catalana de Consum ha anunciat que s'ofereix als afectats pel temporal de pluja de la setmana passada a les Terres de l'Ebre. 600 anys d'història a la Generalitat Valenciana. Les universitats de la comunitat s'han organitzat per realitzar un congrés que repassa la fundació i les funcions d'aquesta institució. El descens de l'Ebre arriba a la 34a edició. Serà el tercer any trofeu Cambra de Comerç i acollirà clubs d'arreu d'Espanya i també d'Europa com Alemanya i França. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha anunciat la construcció d'una residència i centre de dia per a persones majors dependents a Sant Mateu, que ampliarà l'oferta d'aquest tipus d'infraestructures a la comarca del Baix Maestrat i comptarà amb un pressupost de 7,5 milions d'euros. L'alcaldessa de Sant Mateu, Anna Besalduc, ha declarat que aquest ha estat un projecte promès en moltes campanyes electorals. Ara, el govern del Botànic se va presentar en sèrio i va ser una realitat més prompte que tard. Mònica Oltra ha presentat el projecte durant la seva visita a l'Ajuntament de Sant Mateu i ha insistit en la necessitat d'avançar cap a un model en el que les residències s'assemblin a una llar, amb una escala més humana i més habitable. La residència està concebuda en 6 mòduls, de 11 persones cada mòdul, i cada mòdul és com una espècie de vivenda. Amb les seues habitacions, el seu menjaor, la seua cuineta i la seua sala d'estar, a més d'una terrasseta que permet que les persones sempre puguen quan vulguin i quan ho necessiten eixir a l'aire lliure. La partida econòmica per a la seua construcció s'inclourà en els pressupostos de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de 2019, de manera que la licitació del projecte i de les obres puguen realitzar-se l'any que ve. Nosaltres esperem ara que això entri ja en el pressupost de 2019 per a poder licitar el projecte l'abans possible. Primera fase és licitar el projecte. La construcció en un recinte de 4.600 metres amb jardí central i moltes superfícies de vidre estarà ubicada a la trama urbana de Sant Mateu per afavorir la integració dels residents i usuaris en la comunitat. I també estan d'enhorabona a Amposta perquè estan enllestides les obres de la cuina de la residència d'avis. Amb tecnologia d'última generació es busca millorar el servei als usuaris. Avui hi ha macarrons per dinar. No és l'única opció. Pas endavant del servei de cuina de la residència d'avis d'Amposta. Les instal·lacions ja funcionen a ple rendiment. Des d'un soterrani que no té res a veure amb el de fa uns mesos i amb una superfície de 400 metres quadrats, es dona servei als 210 usuaris de la residència i centre de dia. Fins ara es portava el menjar encara des de les antigues instal·lacions del parc. Aquí treballen una vintena de persones oferint els menús de la residència de gent gran, però també fent àpats a domicili en els dinars i els sopars i els centres de dia en els dinars. Això suposa fer al voltant de 600 menús diaris en unes màquines absolutament modernes, innovadores, i tot des de la casa. És a dir, tot això es fa en recursos propis, tant humans com econòmics. Molts dels productes es compren al mercat i en carnisseries del poble. Els usuaris poden triar cada dia entre dos menús, havent especificat prèviament quins són els seus gustos o preferències de cocció. Qualitat i elaboració marquen un camí que no ha sigut fàcil. La residència se va inaugurar el març del 2015, malgrat això no es va ficar en funcionament fins al desembre del 2016 i avui, al tancar les portes del 2018, com aquell que diu, han ficat en funcionament la cuina. No? Per tant, ha sigut un projecte molt costós, però que finalment crec que tots ens hem de felicitar. Ara es fan uns 200 menús per hora, però la capacitat és del doble. La voluntat, de fet, és créixer per donar servei a altres equipaments públics de la ciutat. La
La llum al final del túnel del parador de turisme és un pas més a prop. L'Ajuntament de Morella ha rebut el projecte arqueològic que permetrà realitzar els primers treballs. S'espera que aquesta obra pugui sortir a licitació durant aquest any. Aquest projecte arqueològic consta d'un pressupost proper als 2 milions d'euros i suposa l'inici de les obres del parador. Així s'actuarà a tot el terreny que ha d'albergar aquesta instal·lació. El parador de turisme és una vella reivindicació del poble de Morella que des de fa molts anys s'ha intentat impulsar definitivament aquesta obra, però no ha sigut possible. Ara s'espera poder tornar a posar en marxa el procés i començar a mirar cap al futur. A finals del mes de juliol ens vam reunir amb el director general de Tour Espanya de cara a desencallar, no, la situació en què se trobava el Parador Nacional de Turisme d'ací de Morella i també traslladar-li, no, la nostra preocupació de l'estat actual de lo que és l'entrada al castell, l'estat actual també del patrimoni tan important que són el convent de Sant Francesc i el convent de les Agustines. D'aquella reunió va eixir un compromís de... abans d'acabar el mes d'octubre, de poder pues ja tindre així a l'Ajuntament el projecte, no? que fa unes setmanes ens han entregat i engegar tot el procés de licitació d'aquestes obres. El govern de l'Ajuntament de Deltebre ha presentat els resultats del període d'exposició pública del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. El passat 20 d'octubre es va finalitzar el període d'al·legacions i es van presentar un total de 410. Un total de 400 al·legacions s'han presentat al final de l'exposició pública del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Deltebre. Al llarg d'aquests tres mesos s'han efectuat 4.500 consultes a l'oficina d'atenció del POM i 1.900 hores invertides en atenció ciutadana. De un rècord, no? que en aquests tres mesos haguem pogut veure aquestes 402 al·legacions, 410, però 402 dins del període, que això suposa pues un rècord important del Tebre en una paraula, no, que semblava que fos un malson, que era la paraula POM, atenent a el que va passar l'any 2007. Totes les al·legacions es transmetran als encarregats de la redacció del POM, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Aquestes 410 al·legacions s'han de contestar individualment, com ja ens vam comprometre en el seu moment. El 95% que són de bona tendència, no? Que no van en contra de, no? O de tergiversar, sinó que van en la idea de construir, jo crec que són temes que s'han de tindre en compte en la major de les seues possibilitats per a poder fer l'aprovació, per a seguir la tramitació del planejament urbanístic, i llavors veurem en quin termini ens trobem, si això és d'aquí dos mesos o si això és d'aquí vuit mesos. El POM de Deltebre contempla un seguit d'espais verds i equipaments públics, la millora de noves zones de la trama urbana i definir els límits de les àrees urbanes. Aigües de Tortosa i l'Ajuntament han iniciat aquest dimecres les obres per substituir les canonades d'aigua potable a l'avinguda de la Generalitat entre el carrer Rosselló i Mossèn Manyà. L'actuació s'inicia arran de problemes detectats en el subministrament i fugues. També es canviarà la vorera actualment malmesa un cop acabin els treballs. Aigües de Tortosa renovarà part de la xarxa d'aigua potable al barri del Temple. El tram serà l'avinguda Generalitat entre els carrers Rosselló i Mossèn Manyà. Els treballs s'han iniciat aquesta setmana i tenen previst substituir antigues canonades en les quals s'havien detectat deficiències. També renoven els hidrants de bombers i se substitueixen les escomeses dels habitatges particulars. Ja estàvem detectant que hi havia molts problemes de fuites, que hi havia canonades molt antigues i que per tant el que fem és canviar tota la canonada. També hi havia en alguns casos que hi havia fibrociment, per tant canviem la canonada, fiquem canonades actualitzades, noves, i a la vegada també canviem també tots els hidrants i els accessos a tots els habitatges, que també havíem detectat que hi havia problemes que ens havien fet arribar als veïns. Es tracta d'una actuació transversal, ja que també se substituirà tot el paviment en aquest tram del barri. Que suposarà un paviment granític que permetrà també canviar tota la imatge d'una vorera que estava molt deteriorada i que creiem també que calia a dia d'avui fer-la nova i per tant modificar aquest tram de l'Avinguda Generalitat. Està previst que les obres s'allarguen durant dos mesos i tenen un cost de 190.000 euros. Els treballs s'han adjudicat a l'empresa CCSA Ingenieria. L'Agència Catalana de Consum s'ofereix als afectats per la llevantada patida la setmana passada a les Terres de l'Ebre, informant i aconsellant sobre com saber què cobreix les assegurances. L'agència també s'ha pronunciat respecte a la sentència de qui ha de pagar l'impost de les hipoteques.
L'Agència Catalana de Consum se solidaritza amb totes les persones que han estat afectades pels aiguats de la darrera setmana. La tasca principal de l'agència és informar el consumidor de qualsevol adversitat, com ara el fort temporal viscut a les Terres de l'Ebre. L'agència ha fet l'oferiment a tots els afectats, però en especial a les zones més castigades com Alcanar, Ulldecona i la Ràpita. És donar consells de cara a les persones afectades pel que fa principalment a les assegurances. Nosaltres només intervenim en aquest cas, és a dir, quan hi ha una inundació, doncs donem consells de que en facin ús de les seves assegurances, que mirin la lletra petita. L'Agència Catalana del Consum també s'ha pronunciat respecte a la darrera sentència sobre qui s'ha de fer càrrec del pagament de l'impost d'actes jurídics documentats en la firma d'una hipoteca, si la banca o el client. Fins que no sapiguem exactament l'abast d'aquesta sentència, té efectes retroactius, no té efectes retroactius, és a 4 anys, no és a 4 anys, és operativa a partir de quin dia, del la mateixa dia que es va dictar la sentència, queden moltes coses en l'aire. I a més després queda suspesa perquè, evidentment, hi ha sectors que no tenen molt clar qui ha de pagar aquest impost. El Tribunal Suprem decidirà el 5 de novembre si finalment és la banca o el client qui ha de pagar l'impost de les hipoteques. La Generalitat Valenciana ha presentat aquest dimarts la línia específica d'ajudes a la despoblació dins dels fons de cooperació municipal. Aquesta compta amb una dotació de 3 milions d'euros i arribarà a 74 municipis de la província de Castelló. Un gran nombre d'alcaldes de la comarca dels Ports han estat presents en l'acte celebrat a la seu de la Generalitat Valenciana a Castelló. En aquesta trobada s'ha presentat la línia d'ajudes que naix amb l'objectiu d'ajudar a superar els desequilibris territorials. El gran horitzó que té la Generalitat és que al final tinguem una comunitat valenciana en la qual totes les persones tinguin les mateixes oportunitats. I la igualtat d'oportunitats no només té que veure en l'origen de caràcter econòmic, que ho és, la qüestió referenciada en el que és la renda, sinó que també té que veure molt en el lloc de residència. Aquesta és una acció que suma a altres que l'ens autonòmic està portant a terme al territori dins de l'Agència Valenciana contra el Despoblament. En tot el seguit de programes que estem fent, el que estem més intentant fer una suma. Ara és esta acció del pla del fons addicional. Després sabeu gastar tots els avalems, que signifiquen que joves que se puguin quedar en el territori. Després també els tallers d'ocupació, les brigades forestals. Tot al final és una suma per tal d'aconseguir el gran objectiu. La lluita contra el despoblament és una de les prioritats del govern de la Generalitat Valenciana i s'estan portant a terme accions coordinades per atacar aquesta problemàtica. Citen a declarar un treballador de l'Ajuntament d'Amposta per penjar una pancarta de l'ANC per encàrrec municipal. L'equip de govern assumeix la responsabilitat de l'ordre després que un particular identifiqués l'empleat municipal i el denunciés per suposada malversació. Rocambolesca situació a Amposta. Dies abans de la diada, treballadors de la brigada municipal es disposen a penjar una pancarta de l'Assemblea Nacional Catalana sobre els actes previstos l'11 de setembre. Una persona ho veu, reconeix un dels treballadors i el denuncia per malversació. El treballador va haver de comparèixer aquest dimarts al jutjat d'instrucció 1 d'Amposta per declarar com investigat arran de la denúncia. Acompanyat de l'alcalde i el primer tinent d'alcalde, es va acollir al dret a no declarar. L'Assemblea Nacional és una entitat més del poble, com Mans Unides, com Càritas, com APASA, i l'Ajuntament d'Amposta penja pancartes de totes les entitats que fan activitats i ens demana que ho pengéssim. El govern d'Esquerra d'Amposta recorda que l'actuació era per ordre seu i assumeix la responsabilitat que se'n pugui derivar. Recorda, però, que s'actua en la mateixa línia en pancartes d'altres entitats que es van penjant en un lloc expressament preparat a l'avinguda de la Ràpita, al costat del canal. Per això, des de l'Ajuntament, s'espera que la investigació s'arxivi. Pensem que és surrealista una denúncia d'aquest tipus, que no té absolutament cap fonament. Torno a repetir, entre altres coses, perquè estem parlant d'una entitat més de la ciutat i que és una pràctica absolutament normal de l'Ajuntament d'Amposta col·laborar amb totes les entitats del poble que fan activitats. I en aquest cas, l'11 de setembre, l'Assemblea Nacional organitzava una activitat, volia fer-ne comunicació i l'Ajuntament va col·laborar, i torno a repetir, igual que en totes. El denunciant també va descriure un segon membre de la brigada municipal que també estava treballant.
La CUP del Tebre presenta les firmes recollides per canviar el nom del carrer Capitán Cortés a l'Ajuntament del municipi, un total de 165 firmes que recolzen el canvi de nom, superant d'aquesta forma les 32 firmes que va presentar el consistori del municipi per tal de no fer efectiu el canvi. La CUP del Tebre recull 166 firmes en 26 dies per canviar el nom franquista del carrer Capitán Cortés del municipi. Els cupaires van iniciar la campanya com a conseqüència de les 32 signatures que va presentar l'Ajuntament de Deltebre, les quals corresponien a veïns i veïnes que no volien que es canviï el nom del carrer. Aquesta campanya ha estat activa durant uns 25-26 dies, dels quals només 7 dies hem estat presencialment al carrer, recollint signatures activament, i que ha sigut els veïns i veïnes de Deltebre qui activament s'han descarregat el formulari de recollida de signatures i per la seva banda han recollit les signatures. Tot i això, els cupaires ja han portat a terme tres accions. La primera, interposar un requeriment directe a l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler. La segona, presentar una queixa al síndic de Greuges de Catalunya. I la tercera, demanar un informe al secretari municipal de l'Ajuntament. Pel que fa al requeriment que vam presentar directe a Lluís Soler, Panicello, el 20 de juliol el Lluís Soler ens va contestar dient també explícitament el següent. Diu, l'Ajuntament té la intenció de canviar el nom, però volen fer un procés de pedagogia, principalment amb els veïns i veïnes del carrer, ja que les coses s'han de fer per acceptació i no per imposició. La CUP responsabilitza l'alcalde Lluís Soler i a tot l'equip de govern del PDeCAT i tots els partits polítics de l'oposició del fet que encara no s'hagi fet res per canviar el nom franquista del carrer Capitán Cortés. Els 600 anys de la Generalitat en un congrés sota el títol La veu del regne, representació política, recursos públics i construcció de l'Estat s'emmarquen les activitats que conjuntament han preparat les diferents universitats valencianes i la Generalitat Valenciana. Les activitats fan parada a València, Alacant i Morella. La Universitat Jaume I de Castelló és qui ha escollit Morella per a commemorar els 600 anys de la Generalitat al congrés La veu del regne. Representació política, recursos públics i construcció de l'Estat. A banda de la relació actual, la vinculació es remunta a fets històrics. El tema històric clau és l'entorn que pot donar-nos a un context d'un congrés que es dedica a commemorar fets que han tingut lloc en terres valencianes fa no res, quasi no res, que són sis segles, el donar-nos aquest context que ens envolta d'un halo d'historicisme que ens porta a considerar un lloc com Morella per a realitzar aquestes jornades. Ponències, xerrades i conferències és el que completa la part acadèmica del congrés, però a més també hi ha una vessant social i cultural amb actuacions musicals. Tot acompanyat per més de 180 investigadors d'arreu del món que han estudiat aquest context històric. Que en els pròxims mesos, en tot cas en el termini d'un any, que és el que costa d'acabar els textos, en fi, de donar-los forma acadèmica, es publicaran. Es publicaran en diverses llengües, es publicaran diversos suports, vull dir, en paper, llibres impresos, llibres que circularan, però també en forma digital, en anglès, per a que puguen, diguem, circular per els ambients científics europeus i internacionals. La idea principal del Congrés és posar en valor la Generalitat Valenciana i les seues funcions en aquests 600 anys d'història. La Fira de la Clementina de Bitem va servir un any més per donar a conèixer aquest producte local, un cítric únic, híbrid de la mandarina i el taronger de mà, molt preuat i demanat a Europa, on s'exporta el 90% de la producció. No molta gent ho sap, però la clementina és un híbrid entre la mandarina i el taronger de peu a mà, únic en sabor i sense pinyols. Un producte característic de Bitem i que es va voler posar en valor en la 11a edició de la Fira de la Clementina. Aquest cítric està molt preuat a diversos països d'Europa, on s'exporta el 90% de la producció. A Alemanya principalment, a Àustria, a Polònia, a Anglaterra, a Itàlia, a França... Tots aquests països estan gaudint en aquests moments de les nostres clementines. La clementina de les Terres de l'Ebre té una característica especial en quant a sabor i en quant a maduresa, que ve
ens madura molt pront i després tenim varietats que les podem arreglantar fins a l'última hora. Fa 65 anys que es van fer les primeres plantacions de cítrics a Vitem i actualment el 95% de la superfície de regadiu es destina a produir aquest cítric. Una producció que aporta gran benefici econòmic per productors locals. Però això representa per al poble de Vitem, que és un poble pioner en clementina, que és els primers puestos que va sortir la clementina, poguéssim continuar reivindicant que aquí encara la clementina és una de les principals puestos d'entrada de diners per a les terres nostres. L'onzena Fira de la Clementina de Vitem va comptar amb la participació de les associacions del poble, el petit comerç i el sector de l'artesania. El cultiu de l'olivera i l'oli han estat els protagonistes aquests dies al territori del Matarranya, al Baix Aragó, amb diferents jornades i cursos per als agricultors i restauradors del territori. L'objectiu és aprofitar al màxim aquest cultiu, aprofitant també l'inici de la campanya. La localitat de la Portellada ha celebrat un any més un dels seus cursos per als agricultors de la zona. Enguany el curs està dedicat a l'agricultura ecològica de les oliveres, aprofitant que el començament de la campanya de l'oliva ja està a prop. Unes ponències impulsades per l'Organització d'Agricultors Ecològics del Baix Aragó, que porta 8 anys com a associació. Pues per aquests 35 socis que tenim en aquests moments, que t'ho dic, pues, aunque pareixen poquetets, si mirem la gent que viu per aquests pobles, pues, són molts agricultors, pues, és la manera d'estar una miqueta units, no? No te trobes tan perdut, i tindré molt bones referències i molt bons ensenyants, en aquest cas, no? Ponents que ens van explicant coses i com ens hem d'anar manejant de cara a les noves perspectives que venen. Un curs que serveix per aconsellar i ensenyar els punts claus del cultiu de les oliveres als agricultors per part d'especialistes en aquest sector. Voy a enseñar estrategia en las cuales se puede manejar principalmente, como he dicho, el empeltre para que produzca de una forma más satisfactoria y asimismo conocer también las plagas y enfermedades que son responsables de pérdida de cultivo y cómo aquellas patologías se pueden gestionar de tal manera de que ese control y ese manejo sea de forma ecológica y respetuosa con el medio ambiente. Per la seva part, la Freixneda acollia una jornada de l'oli per a restauradors, amb l'objectiu de saber diferenciar les diferents categories dels olis i les seues característiques. Doncs hem preparat una cata d'olis amb el qual la gent que vingui podrà tastar 5 olis diferents i així podrà apreciar en el mateix moment, amb els mateixos gots, la diferència entre un oli de qualitat i un oli que no té qualitat. Uns dies són l'oliva i l'oli han estat protagonistes al territori del Baix Aragó. La Sénia ha mostrat de nou aquest cap de setmana perquè és líder del sector del moble i la fusta amb la desena fira d'artesania i la sisena fira del moble. Per tercer any consecutiu, l'activitat s'ha concentrat en una antiga nau de mobles més propera també a les botigues de mobles. La Sénia va ser i continua sent el país del moble, potent indústria i comerç que suma més de 15.000 metres quadrats dedicats a un sector que ha sabut diversificar-se i especialitzar-se oferint productes amb un plus de qualitat. Perquè enteníem que competir contra IKEA no ho havíem fet mai tampoc i per tant, ja, com que el producte que es fabricava aquí a la Sénia és de qualitat mitjana alta, aquestes tendes el que fan és aportar disseny. Què vull dir en disseny? Que te puguis agafar la teva habitació amb una sola fotografia, que te puguen fer els diferents muntatges i que tu puguis veure en viu tot com quedaria la teva habitació en diferents colors, diferents tonalitats. Un lideratge que es demostra sobretot un cop l'any. Sisena festa del moble i desena fira d'artesania de la fusta única a Catalunya, amb una evolució positiva, sobretot des de la unificació ara fa 3 anys, en una mateixa ubicació, més propera també a les botigues de mobles. La clau va ser fa 3 anys baixar la fira aquí, perquè abans la fira la fèiem al pavelló. Claro, les dues coses se nutrien una de l'altra, però estàvem massa lluny. Les botigues a l'entrada del poble i la fira al pavelló a l'altra part del poble. Era molt difícil connectar les dues coses i ja es feia, però al baixar-la aquí baix i ficar-la al centre de tot el que són les botigues, fer zona peatonal i a més l'any passat inaugurar el vial comercial, que encara ho va ficar més fàcil per a la gent, fer unes zones de parc inhabilitades per les dues entrades principals que tenim del poble, va ser la clau.
José Queralt i Pablo Bustos van ser els artesans seniencs homenatjats enguany. L'expositor i artesà d'Osona Josep Pons va guanyar el premi a la millor peça artesana, mentre que Rafael Arassa es va endur el guardó local. En breu ocasió, la mostra de vehicles de Tortosa arriba enguany a la 23a edició. La climatologia va marcar l'inici de la fira, però el balanç és positiu amb l'ampliació de l'espai per als expositors. El Saló de l'Automòbil de les Terres de l'Ebre, Ebre Ocasió, va cloure aquesta edició amb un balanç molt positiu. El 2017 es van vendre 45 cotxes durant els dies de fira i en els posteriors es van tancar 11 vendes més dels preacords que es van establir durant els dies d'exposició. Enguany han estat 47 els compradors que han adquirit un vehicle en aquests dies de la fira i s'espera que la xifra augmenti un cop es comptabilitzen els preacords. Una de les novetats va ser l'increment de la superfície d'exposició ben acollida pels visitants i expositors. Una de les notícies positives d'enguany és el gran augment d'exposició. Hem incrementat en més de 600 metres quadrats l'espai expositiu. Tenim vora 250 vehicles. Això fa que, doncs, com veieu, el pavelló està ple i inclús hem tingut que habilitar un espai a l'exterior. Va ser la 23a edició d'Ebre Ocasió que, tot i la pluja del primer dia, va comptar amb una gran assistència de visitants durant la resta del cap de setmana. Forcall ha acollit una actuació musical en què els protagonistes no han tocat cap instrument ni han cantat cap cançó. Es tracta d'un concert del grup de Barcelona Sant Jordi Playback, que realitza actuacions interpretant la música, ballant i amb diferents vestuaris, disfresses i tot tipus d'atrezzo. El Saló d'Actes de l'Ajuntament de Forcall ha estat l'escenari de l'actuació del grup Sant Jordi Playback, que ha fet un concert musical sense cantar ni tocar cap instrument. Aquesta curiosa actuació inclou la interpretació de cançons mitjançant el playback. Normalment, a principis de temporada, que és el setembre o octubre, comencem a fer un plànit de cançons perquè anem a actuar a diferents llars de casals, del barri, a festes majors del nostre barri i dels barris del voltant. I llavors, bueno, ens organitzem, depèn, hem fet sarsueles, hem fet cançons de província, que hem dit una pinzellada, tot fent una pinzellada, fem un recorregut per Espanya, hem fet cançons d'humor, bueno, hem fet una mica de tot. I aleshores, doncs, això és el que anem fent, doncs, per tots aquests llocs que t'he dit, per fer feliç a la gent i alegrar una mica la vida. El grup compta amb una quinzena de membres, però només han pogut venir fins a Forcall 9. Dijous de vesprada ja van fer una primera actuació a la residència de la gent gran del municipi i dissabte el concert era obert per a tots els veïns. Candelas i Juan, forcallans residents a Barcelona, han estat els grans impulsors perquè el grup actués a Forcall. Aquest grup de gent gran de Barcelona realitza concerts a casals d'avis i també participa en actes solidaris. El descens de l'Ebre és ja una cita ineludible al calendari de rem i enguany arriba a la 34a edició. Serà el tercer any Trofeu Cambra de Comerç i acollirà clubs d'arreu del país, de diversos punts de l'Estat i també d'Europa, com França i Alemanya. Dissabte es disputarà la regata ràpida de 500 metres i diumenge serà el descens de 10 quilòmetres entre Tortosa i Amposta. El proper cap de setmana arriba la 34a edició de la regata de descens de l'Ebre i tercer trofeu Cambra de Comerç Tortosa. Enguany varia el recorregut i la sortida serà des de la base de Campredó fins a Amposta. 10 quilòmetres, 5 menys que altres edicions, ja que s'estan realitzant obres a la zona del Club de Rem Tortosa. Una prova esportiva que potencia els atractius turístics de Tortosa i Amposta. Apostar per la navegació fluvial, apostar per aquest riu Ebre, que aquest riu Ebre, pues, té moltes coses positives per al comerç, entenem també, perquè hi ha una vessant del comerç també, doncs, pot ser el turisme deportiu o el turisme fluvial deportiu. Un esdeveniment en el qual hi competiran clubs d'arreu de Catalunya, l'Estat, França, Anglaterra i Itàlia. El riu Ebre serveix com a punt d'unió entre les capitals del Baix Ebre i Montsià, un eix vertebrador del territori. Com sabeu, el riu ens vertebra com a territori, però a més és un dels actius principals que el que fa al nostre turisme i a la nostra dinamització econòmica. I per tant, fer aquestes activitats i per tant portar-ho a terme amb el que suposa del nombre de gent que estan esportistes que hi haurà aquí. Dissabte es disputarà el tercer descens cronometrat iniciant les proves a partir de les 4 de la tarda. Diumenge serà el torn del descens de l'Ebre en una competició que arrencarà a partir de les 9 del matí. Una prova que comptarà amb la presència de la presidenta de la Federació Espanyola de Rem.
I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 24 d'octubre. Que tinguin una molt bona nit.